Hi ha moltes coses que no recorda. Pobre. Sí, és dur, sobretot per ell. Ha de ser molt desconcertant tenir llacunes de memòria. I millorarà. Els metges no ens han assegurat res. Em pensava que aquests dies tancaríeu al basar. No, no podem. I si t'he de ser sincera, estic millor aquí que a l'hospital. L'Emili i jo estem molt malament. Quan estàvem a punt de separar-nos, l'Emili va fer un esforç i durant una temporada va semblar que estàvem millor, però les últimes setmanes tot s'ha tornat a embolicar. Em sap greu. Ja, ara em sento molt malament perquè quan més em necessita... Tu sents el que sents. No t'has de sentir culpable per res. Ahir li vaig dir una mentida. Li vaig explicar que vam acordar divorciar-nos. Sóc una persona horrible, oi? No, dona. L'Emili és tan possessiu. Tu no saps fins a quin punt. Jo el volia deixar abans que li passés res, però amb tot això li he hagut d'explicar perquè no suportava la idea de fer comèdia i que es pensés que estàvem de meravella. No hauria pogut fingir. Ho entens, oi? Patrícia, esclar que ho entenc. Tu fas el que creus que has de fer. L'Emili és un home difícil. Donaria el que fos per estar com tu amb el Fede. No et pensis. Això nostre tampoc és un camí de roses. Ah, no? Per què? No hauria d'haver anat a viure a casa seva mai. No us entenem. Si fóssim el Fede i jo sols, cap problema. Però hi ha l'Alba, la Cecília i el Ventura, que és petit. I tot són discussions i males cares. I el mal ambient ens està afectant a la nostra relació. Però la Cecília i tu sou amigues. Jo em pensava que seria una ajuda per tu. Una cosa és que siguem amigues i sòcies. I l'altra és que sigui la teva sogra i que visqueu al mateix pis. Però tampoc em vull queixar gaire. La pobra fa el que pot. Avui mateix m'ha donat el dia lliure per poder estar amb el Fede. Però el Fidel no s'ha volgut quedar amb el Ventura. Doncs deixa'm a mi. No, però tu voldràs anar a l'hospital quan tanquis. Sí, tinc una excusa per no anar-hi millor. Segur que et va bé? Segur. A més, el Juli està a punt d'arribar i m'ajudarà a fer de cangur. Tu vés i diverteix-te. Moltes gràcies, Patrícia. Ventura, rei, avui et quedaràs amb la Patrícia i el Juli a dormir. I demà al matí la mama et vindrà a buscar. Sí? Això no es mossega. No pensis això. Hi tens les coses. Quedes amb mi, Gràcies. De res. Adéu.